una de les sorpreses d'anar visitant l'arxiu històric és que anem entrant a dipòsits pel sota i ens anem trobant no només material, sinó també persona. Hola, com et dius? Oriol. Hola, Oriol, què tal? Doncs ens han obert la porta del dipòsit Bruniquer i ens hem trobat a uns lligalls del 1772 i l'Oriol consultant-los. Sí. Què hi ha aquí? Qui ets tu? Bueno, jo sóc un dels tècnics que treballa aquí a l'Arxiu Històric i una de les tasques que ens toca fer és intentar desxifrar alguna de la documentació que està, en aquest cas, és correspondència. Sí, però correspondència privada. Què estaves mirant exactament? Aquí estava intentant localitzar un edicte que estableix el que era el capità general, que era una institució superior, que obligava l'Ajuntament a marcar unes pautes d'obreria, el que seria urbanisme actualment. Segur que hi ha tresors amagats. Aviam pots obrir, segurament, no? Bueno, I això és la correspondència oficial? De fet, aquesta correspondència és la que entrava a l'Ajuntament des de diferents institucions. Llavors aquí pots veure que hi ha un índex alfabètic en el qual pots intentar localitzar. Això és, diguéssim, com els links, no? Aquí, clar. Per algú molt jove tindria tendència d'apretar i fer així amb el dit, no. La gràcia seria aquesta, no? Seria aquesta, però no encara. Però en aquest cas, d'aquesta època, no tenim aquesta opció. I els problemes d'urbanisme suposo que sempre eren pitjors, iguals que els d'ara, no? Sí, sí. Molt bé, Oriol, et deixem amb el 1772 i anem a mirar, anem a buscar la muralla romana. La torre del carrer del Bisbe, la torre romana número 1, que es diu. Des de l'interior s'observa l'entrada de l'aqüeducte romà. La torre va integrar la part final de l'aqüeducte. Llavors s'observa des de l'interior, per això s'ha buidat, de l'interior de la torre. I aquells dos orificis corresponen a les dues entrades de l'aqüeducte. O sigui, que l'aigua entrava per allà dalt. Correcte, efectivament. És a dir, que tot el que la gent veu des de fora, aquell pany d'aqueducte, estem a l'altra banda, estem a la part interior. I aquí podem veure les dues muralles. Aquesta que ens han ensenyat és la del segle IV i aquesta que està aquí baix és la primera, la del segle I, aproximadament, que va ser la primera muralla que va tindre Barcelona. Com es veu, es construïa una a tocar de l'altra i així s'aprofitava una mica el material. El privilegi de treballar aquí és que entre arxiu i arxiu ens trobem el pany de la muralla romana, és a dir, s'està treballant a tocar de muralla. I si traiéssim aquest terra encara trobaríem, oi? Efectivament, trobaríem, sí, trobaríem basament romà. Basament romà. Estem pujant per l'interior de la torre romana número 2, la torre romana quadrangular que dona a l'avinguda de la catedral. És a dir, que estic dintre de la torre que la gent veu per fora. Efectivament. Doncs no us sembla gaire romà, no? O sigui, que des d'aquí dintre els vigilants romans esperaven que vinguessin els bàrbars o qui fos. Sí, tenien també un sistema d'escales interiors per poder accedir a les diferents... Doncs com els romans, pugem per la torre.